Crear un grup d'estudiants amb un alt nivell de consciència lingüística i formació adequada disposats a col·laborar en les activitats de promoció del valencià i del plurilingüisme. Aquest és l'objectiu amb el qual el Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la Universitat Politècnica de València ha creat la figura del voluntariat lingüístic. Les places de voluntariat són il·limitades. Està oberta a tota aquella persona que hi vulga participar. Nosaltres la bona sorpresa, diguem, és que vam començar fa el curs passat l'altre i el que vam constatar és que hi havia molta gent desitjosa a col·laborar. És a dir, que hi ha molt bona acollida, gent molt interessada perquè el valencià sigui normal en l'àmbit universitari. Les activitats del voluntariat lingüístic de l'UPB s'organitzen en tres blocs: els mentors de valencià, la promoció lingüística i el suport a la trobada de voluntariat lingüístic universitari. Com a novetat, aquest curs els voluntaris participen en les jornades d'acollida mitjançant xerrades i el repartiment de fullets per captar nous voluntaris. El dia 10 de setembre se celebrarà la jornada de benvinguda del voluntariat. S'hi faran concursos i juntes de productes típics. I participarà com a conductor de l'acte l'humorista valencià Eugeni Alemany. I per al dia 27 de setembre s'ha organitzat la jornada de formació del voluntariat lingüístic. A més, enguany la UPB és la encarregada d'organitzar la 15a trobada del voluntariat lingüístic de la xarxa Vives. Com a unitat organitzadora desitgem que participi la major gent possible, no? És una activitat que està oberta a totes les universitats de la xarxa Vives, en places limitades, però en principi hi ha moltes places disponibles i que tindrà lloc a Barcelona. Si vols ser voluntari lingüístic, has d'emplenar en qualsevol moment del curs el formulari d'inscripció que trobaràs a la intranet i també pots afegir-te al grup de Facebook.